Vale, anem a començar la classe. A veure, comencem la classe. Tio, lo de beure suc en classe, no. Pues acabant-lo ja, va. Vale, anem a continuar on ens vàrem quedar l'altre dia. A veure, quines eren les diferències entre el transformador real i el transformador ideal? En 3, 2, 1... Òscar no ha vingut? Bueno, però hem recuperat a Pablo. Estaria millor? Sí, crec que són de 3. 4 és molt, no? Si 3 ja n'hi ha altres possibilitats de que n'hi hagi un que no faci res, 4 ja. Te mueres. No, o què? Va, a veure, anem a començar en el tema. Vale, a partir d'ara, concentració màxima. Ei, silenci. Silenci absolut. A veure, equacions de transformador ideal. Transformador ideal. U sub U. E sub U. U2, E2, ¿vale? Segona llei de Kirchhoff, aplicada al primari, la segona llei de Kirchhoff sabeu que és així, conservació de l'energia. UU més EU igual a 0. Secundari, mateix assumpte, així. Val? E2 més U2 igual a 0. Val? I ara jo agarro i dibuixo així. Com es modifiquen aquestes dues equacions? Com modifico aquestes dues equacions quan tinc un transformador real?
Apareixer de referir. Molt bé, perquè és a dir, així tu tens així una segona llei de Kirchhoff, val? En la que tens una tensió que ja no sols es troba en... Bueno, ho anem a escriure-ho, anem a posar-ho així. A banda de la força electromotriu, que ara l'escriurem, n'hi ha una caiguda de tensió de tipus resistiu perquè este conductor passa a tindre una resistència. Val? Aleshores, així apareix un R1 per I1. Val? La força electromotriu així, que apareix, és la mateixa que abans. Quina és la segona? En què es diferencia? Ara hi ha flux de dispersió. Ara hi ha flux de dispersió, efectivament. Això ara li anem a dir E sub 1 total. Val? E sub 1 total. Val? Ara, eixa E sub 1 total, eixa E sub 1 total és la que jo tenia abans més la que apareix per enllaços de flux de dispersió. E sub 1 de dispersió. Podem escriure-ho així. Val? La E sub 1 que jo tenia abans aquí era igual. No entenc res. Molta gent diu coses però no sé. No entenc. Què? La E sub 1 a què és igual? Va, tios, teniu que estudiar, macho. Cada setmana què? A saco, tío, estudiar a saco, ¿sabes la asignatura en China? La EU así aquí es igual. Es igual a... La derivada del flux de nucli. Efectivament, gràcies. Menys NU per la derivada del flux que tens en el nucli respecte de T. Val? I esta, la de dispersió, què? Com la modele? L per la derivada de la corrent respecte del temps. L sigma de dispersió, val? Derivada de U respecte de T. Vam parlar ja moltes vegades que els enllaços de flux de dispersió en una fase estan creats per totes les corrents del sistema, val? Per totes les corrents del sistema. Però, de manera per a simplificar, i funciona també bé, el que fem és modelar-ho, ho modelem com si els enllaços de flux de dispersió així sols estigueren generats per la corrent en l'U. Si sols estan generats per la corrent en l'U, ho puc modelar a través d'una inductància, que s'anomena inductància de dispersió. Val? Com? Val. Aleshores, si jo agafo això i ho clavo allà, el que tinc és U més EU igual a R1 per IU. Esta EU de T l'he dividit en això més això. Esta part la deixa igual, és U, i esta part l'expressa com este terme, però passa a la dreta. L sigma U derivada de U respecte de T. Ho tenim clar? Ho teniu clar o què? Els enllaços de flux de dispersió en esta bobina estan creats tant per la corrent 1 com per la corrent 2. Els enllaços de flux de dispersió així són els que es tanquen per l'aire, en compte d'anar per el ferro. Els enllaços de flux de dispersió, els enllaços de flux
on siguen estan creats per totes les corrents que tens en el sistema. El camp en un punt està creat per totes les corrents que tens en el sistema. Però el que faig és que els que estan en l'aire al voltant de la bobina 1 considere, de manera simplificant el problema, que estan creats per la corrent 1, i els que estan en l'aire al voltant del debanat 2 considere, simplificant el problema, que estan creats per la corrent 2. Si estan creats per la corrent 1, aleshores es poden modelar a través d'una inductància que s'anomena inductància de dispersió. Estos i esto fuera del 2. ¿Vale? Ara, si jo faig així l'operació, la mateixa operació, jo tinc E2 total més U2 és igual a R2 per I2. La I va així i la I va així. Val? Ho tenim clar? I de la mateixa manera, esta E2 de T és la E2 que jo tenia abans menys el L sigma 2 derivada de I2 respecte de T. Aleshores, si el E2 de T ho substituïsc així, em queda l'E2 més U2, i aquest terme d'ací passa a la dreta sumant. Està clar? Transparent, no? Com que no, tio? Has estudiat o què? T'ho perdonem perquè has estat malalt. Val, aleshores, un transformador real el puc expressar com a això és equivalent a això. Què? Este qui és? Li havia preguntat al del costat. R1. I aquest? I aquest així? I tio, com que no? L sigma 1. Vols llegir a la pissarra? No. No? Tio, això és una oportunitat per a passar-t'ho bé. Te deixo l'honor a tu. Sí? Jo quan era alumne no em deixaven. A veure, una volta li vaig dir, puc llegir a la pissarra? I em va dir no. L sigma 2, val? Enteneu per què? És a dir, és fàcil de veure, fixeu-vos. Si jo així pose U sub 1 i I sub 1 i pose així U sub 2 i I sub 2, val?
Com això és transformador ideal... Bueno, així, espera, que se m'ha oblidat d'ací posar un transformador ideal. És a dir, el transformador real... Després li afegirem alguna coseta més, però... El transformador real és un transformador ideal que li afegixes l'R sigma 1 a un costat i L sigma 2 a l'altre. Silenci absolut. Ho vegeu? R1, L sigma 1, R2, L sigma 2. Per què? Home, doncs perquè si jo agarre i faig així, segona llei de Kirchhoff, si en el centre tinc un transformador ideal, la força electromotriu així, què serà? E sub 1, no? No E sub 1 total, que té enllaços de flux de dispersió, no, serà E sub 1, veritat? E sub 1. I de la mateixa manera, si tindré E sub 2. Val? Aleshores, si jo em poso a escriure segona llei de Kirchhoff així, què tinc? U1, què és? Pues R1 per I1, veritat? Més L sigma 1 derivada de I1 i la E1 a l'esquerra, que és precisament el que jo tinc així. Aquesta equació. Aquesta equació, que és la que modela el funcionament del transformador real, és la mateixa que modela el primari d'aquest sistema. Ho teniu clar? Aquesta altra equació, E2 més U2 és R2 per I2 més L sigma 2 per derivada de I2 respecte, és precisament la que modela el secundari d'aquest sistema. Per tant, aquest sistema i aquest, qualsevol d'aquests dos, perquè són el mateix, doncs són equivalents. Enteneu? Em dona exactament igual analitzar això que això. Que siguin equivalents, què significa? Que les equacions que modelen el seu comportament són les mateixes. I si les equacions que modelen el seu comportament són les mateixes, et dona igual analitzar un sistema que l'altre, perquè es van a comportar igual. A mi què m'és fàcil analitzar això o allò? Doncs ara veurem que és això. Vaig a simplificar-ho encara més. Ara fixeu-vos. Quin era el circuit elèctric equivalent d'un transformador ideal? Y ahora es cuando ve lo de no hemos hecho nada el fin de semana. A veure, quin era? Ho vaig demostrar al final de la classe, no ho heu llegit? Si ho mireu al dia a l'assignatura, fàcil. Si no, comença a complicar-se. Molt bé. La font, què és? La font és el que està així, veritat? La bobina representa això i la càrrega el que connecta allà. Val? Aleshores, el que tinc en el centre, el que jo tinc en el centre es modela com una bobina. Val? És a dir, el que jo tinc en el centre es modela com una bobina, que s'anomena, que té una inductància, que és la inductància magnetitzant. Val? El que vam veure en l'última classe, al final de l'última classe, és que el transformador ideal era una inductància que el que li connectaves a l'esquerra era una bobina, una font, perdó. O sigui, si tinc una font, doncs una font. I el que li connectaves a la dreta, què havien de fer? Molt bé, i la càrrega li la podies posar directament així. És a dir, si tu tens així una Z2, jo tinc així Z2. Jo li puc clavar així la càrrega sense més. Què? Ficar la font del secundari i l'equivalent. Val, l'equivalent. Molt bé. Una impedància equivalent. I què havia de fer per a calcular? És a dir, no era Z2, era una Z2 prima. Molt bé. Calcular la I2 prima. El què? Calcular la I2 prima, la corrent que havia de passar pel primari per anul·lar l'efecte de la càrrega. La corrent que havia de passar per el primari en sentit contrari per a anul·lar els efectes magnetitzants de la corrent per el secundari, la I2', efectivament. És a dir, en realitat tu tens així una corrent de 8, val?
I, bueno, en realitat és agafar li posa la càrrega Z2'. Val? La qüestió que tinc és que, així com les magnituds del primari continuen sent sense prima, les magnituds del secundari faig el que s'anomena una reducció al primari. Val? I la reducció al primari consistia en que la I2' ja la vam definir fa temps, era la I2 entre RT. La U2' també vam veure que era la U2 per RT. RT per U2. I la Z2' vam demostrar que havia de ser la que jo li connectaria al transformador real multiplicat per la relació de transformació al quadrat. Val? És a dir, el que jo vaig demostrar l'altre dia és que fent aquest canvi de variables, això no és més que un canvi de variables, passa d'operar en magnituds U2, 2 a 2 en prima. Val? Jo així tinc U2, I2, Z2, i així tinc Z2', U2' i I2'. Val? Per a poder connectar-li al transformador ideal. Molt bé. Ara, quan vaig a analitzar aquest circuit, en realitat, si jo vull agafar esta R2L2 i d'alguna manera transferir-ho així, què hauré de fer? Abans no tenia R2L2, veritat? L'únic que tenia era això. I el que feia era passar a Z2' multiplicant per RT quadrat. Ara tinc R2L2, què faig? Adaptar-los al primari. Adaptar-los, sí. Com? Multiplicant per RT. Fent exactament el mateix. Per què? Fixeu-vos. Jo tinc el transformador ideal, val? Abans el transformador ideal no veia això. Veia sols això. I esta la passava així multiplicant per RT quadrat. Ara no veu sols això, veu això i això. Però això no puc entendre com una càrrega més gran? No puc entendre el R2 en sèrie en L2 en sèrie en Z2 com una càrrega més gran? I tota aquesta càrrega no li l'he de connectar a la bobina? Doncs si aquesta part de la càrrega l'he de multiplicar per RT quadrat, aquesta part exactament el mateix. Enteneu? Això és R2', L2'. Val? I aquestes què? Aquestes passen exactament igual, perquè aquestes no... En realitat, fixeu-vos, el que jo estic fent és... Vaig a repetir un poc l'explicació, val? El que estàvem analitzant, volem analitzar el transformador real. Jo he tret així les equacions, la primera equació i la segona equació. I he vist que són aquesta i aquesta. I em fixe i les compare amb aquest, les compare amb les de dalt, que són les de l'ideal, i dic, hòstia, això, esta U1 més U1 és el que tinc dalt, sols que ara, en compte de ser igual a 0, és igual a això. Aleshores, jo puc expressar el transformador real com l'ideal més algo més? Sí, és l'ideal més això més. I per a que aparega això, què he de fer? He de posar-li al primari l'R1 i l'S1. Si jo li poso al primari l'R1 i l'S1, automàticament la primera llei de Kirchhoff en aquesta malla passa a ser exactament aquesta. Tens que la tensió 1 s'inverteix en R1 per I1 més L'1 derivada de 1, R1 per I1 més L'1 per derivada de 1, i després la força electromotriu, que com l'he posat menys més, va a l'esquerra. Val? Amb el secundari passa el mateix. He escrit l'equació del secundari i el transformador, i dic, hòstia,
és igual que la del ideal, la del real és igual que la de l'ideal, sols que n'hi ha així dos termes més. Puc agarrar el transformador real i modelar-lo com un ideal més algo més? Sí, sols l'he de posar així l'R2 i el sigma 2. Perquè si jo analitze la segona llei de Kirchhoff així, el que tindré és l'E2 més l'U2, però en aquest cas, en compte de ser igual a 0, seran igual al R2 per I2 més el sigma 2 per derivada de I2, que és exactament el que tinc així. L2 més U2 en compte de ser igual a 0 és igual a aquests dos termes. Val? Aleshores dic, el transformador real és un ideal amb això, a dreta i a esquerra. I ara dic, el transformador ideal, este A i A', estos dos bornes són aquests dos bornes d'ací. A i A'. Vull substituir-ho per el seu circuit elèctric equivalent. Circuit elèctric equivalent, com el seu nom indica, és un circuit elèctric que es comporta de forma equivalent al transformador ideal. I el que jo vaig veure en la classe anterior, vaig demostrar, és que este transformador ideal el puc substituir per una bobina. Aquestes dues bornes són aquestes dues dos, i aquesta, que és B', seria aquesta, B', sols que reduït al primari. RP. Per què? Bueno, doncs perquè ara el que jo li connecte així, a la dreta, ja no és exactament el que li connectava abans al transformador ideal. Val? He de fer un canvi de variable. Fixeu-vos, és el que vaig explicar l'altre dia. Si no fer aquest canvi de variable, aquest sistema augmenta o disminueix la tensió. No, veritat? Si et fixes així, l'1, oblida'm de les pèrdues així, i de les caigudes de tensió, si això no està, imagineu que això no està. Este 1 passa a ser U2'. Això transforma? No. Precisament el que faig és afegir la transformació. És a dir, en realitat, este circuit elèctric és un circuit que es comporta igual que el que jo tenia abans, sols que no transforma. És a dir, és energèticament equivalent, transfereix potència en les mateixes pèrdues, que varen dir en classe que el transformador ideal, què feia? Li passava potència del primari al secundari a costa de què? A costa d'una reactiva social camp magnètica, la creació del camp, veritat? I és el que tinc així, si m'oblida d'això, tinc el primari li passa potència al secundari, però consumint una reactiva en la bobina. Ara, l'única qüestió és que el circuit elèctric equivalent no transforma. Aleshores, què passa? Que treballa en unes variables a les que els falta aplicar una transformació. I la transformació és precisament el que jo escric així. Jo el que faig, la relació de transformació del transformador no era que U1 entre U2 és aproximadament igual a la relació de transformació. Ara veurem això aproximadament igual d'on és. Bueno, doncs, aquesta relació és precisament aquesta. El circuit elèctric equivalent el que fa és analitzar com es transfereix la potència i després el que faig és transformar, passar de les primes a sense prima, efectuar aquesta transformació. Aleshores, per a poder operar amb això, el que tenia que fer era la càrrega adaptar-la, reduir-la al primari. I vam demostrar que per a que aquesta càrrega acoplací es comportara energèticament equivalent a aquesta acoplací, el que tenia que ocórrer era que el Z2' era RT quadrat per Z2. Ara ja no tinc sols Z2, ara tinc Z2 més alguna més. Què faig? Doncs ho transferís tot. Igual que Z2 la passa a Z2', R2 la passa a R2' i el sigma 2 a el sigma 2'. Perquè en realitat aquest sistema no és més que un transformador ideal en una càrrega gran connectada al seu secundari. I l'únic que faig és tota la càrrega la transferís. Enteneu? Ara, així
el que faig és, aquestes no fa falta fer res, simplement posar-les. R1, L5. I bueno, tal com dia, pues, R2' què és? Pues és RC quadrat per R2. ¿Vale? I L sigma 2' és RT quadrat per L sigma 2. Teniu alguna pregunta d'això? ¿Teniu alguna pregunta? Bueno, això es connecta així. Val? Val, diferències. Diferències que tinc jo ara. U1. Bueno, no sé si escriure-ho així o allà. U sub 1 és distint de E sub 1. Evidentment, U1 i E sub 1 ja no són iguals en valor eficaç. Val? Hi ha unes caigudes de tensió entre mig. U sub 2 és distint de E sub 2. E2 i U sub 2, pues, en valor eficaç ja no són iguals perquè hi ha una caiguda de tensió així per mig. Val? Ara, normalment el que fem, el que sol fer és això vaig a borrar-ho. Puc borrar? Bueno, doncs m'espere. El que fem normalment és, vaig a posar-ho així, el que fem normalment és que aquesta equació en 8, quan jo estic en 8, U sub 1 més E sub 1 és aproximadament 0. Val? Perquè aquests dos termes no és que siguin 0, però són molt inferiors a l'E sub 1. Val? Els dos termes aquests són molt menuts respecte a aquest. En realitat és lògic, en 8 què passa? En 8 el que ocorre és que jo quanta corrent necessite. En realitat per el primari quina corrent passava? Tu què feies? El carregaves, veritat? El posaves... El raonament que havien fet és que tu el poses en 8 i el primari t'absorbís una corrent. Aquesta corrent és necessària per a generar què? El camp magnètic, val? Tu li poses és a dir, tu alimentes des del primari i absorbís la corrent necessària per a generar el camp magnètic. Val, i quan tu el carregues, què passa? Però si tu li connectes una càrrega, què passa? Què passa amb la càrrega del primari? Ha d'augmentar, ha de variar per a què? Exacte, per a que el valor del flux en el transformador es mantinga constant. Ha de variar per a fer això. Aleshores, en principi, lo normal és que la corrent en 8 siga molt inferior. Lo normal és que la corrent en 8 siga molt inferior a la corrent en càrrega. Val? Per què? Perquè la corrent en 8 és sols la que fa falta per a generar el camp. Ho vaig explicar l'altre dia detalladament. Tu connectes, la tensió t'imposa un flux, un valor del flux, i aleshores apareix una corrent, la corrent necessària per a crear aquest camp. Si després el carregues, la càrrega, la corrent per el secundari, intenta canviar aquesta distribució de camp. Però no pot, no ha de poder perquè el primari, la tensió del primari imposa aquest valor, imposa el valor del flux. Què fa la corrent del primari? Variar per a compensar aquest efecte de la corrent del secundari. Val? Normalment pues, augmentar. Ara, en 8 la corrent és el mínim per a crear aquest camp. Aleshores, si la corrent és molt baixa, estos dos termes
seran menuts, ho enteneu? I per això es poden despreciar. Val? En 8 es desprecia. Ara, en càrrega, què passa en càrrega? Doncs en 8, si jo estic en càrrega, faig així. Així. En càrrega estic en aquesta equació. I no és veritat que això siga 0, val? No és despreciable. El que passa és que en termes de generació de camp magnètic, sí que assumís, a pesar de que això no, que l'equació és aquesta, en termes de generació de camp magnètic sí que assumís que això, en termes de generació de camp magnètic, assumís que la UU és aproximadament la menys S1. Val? Si això és veritat, eixa menys S1 aquí és igual. Eixa menys S1 és igual a N1 derivada del flux en el nucli. Eixa menys S1 és la derivada del flux en el nucli respecte de T. Val? I puc continuar assumint que la tensió determina el valor, així em falta un N1, que la tensió determina el valor del flux en el nucli. Ho vegeu? Jo què vos vas dir? Lo de la mare i els espaguetis i que te'n vas a casa i la mare et cuina. Sí o no? El que diguem és que la tensió decideix quan va el flux i després absorbeixes la corrent necessària per a generar-lo. Veritat? No vàrem dir això? Que la tensió decidia el que valia el flux i la corrent era la necessària per a generar aquest flux. Val? Això partia d'esta equació, que en càrrega no es compleix exactament, sobretot a nivell de caigudes de tensió. Però a nivell d'analitzar el nivell de flux que jo tinc, sí que ho puc assumir. Puc assumir que la U imposa la força electromotriu en U i que aquesta força electromotriu en U imposa el flux en el nucli i que, per tant, si jo imposo la tensió, el flux en el nucli queda fixat. Val? I aleshores, quan jo canvie la càrrega, el flux en el nucli continuarà sent el mateix. I què tindré? Pues que al principi tindré, quan estigui en 8, jo tindré una corrent que serà la corrent necessària per a generar el camp i passarà el mateix que en el transformador ideal, que quan el carregue, el flux es mantindrà pràcticament sense variar i la corrent del primari canviarà per a compensar la variació del secundari. Vale, aneu estudiant tot això perquè si no és el que vos vaig dir l'altre dia, que arribarà un moment que en compte de valencià pareixerà xinès això. Val? I no us ho costarà sols als del sud d'Alacant. Per molt. Val? Què fem més? A veure, què diem més? Teniu alguna pregunta d'això? Estem dient el mateix, no? Amb el de càrrega. Sí. Sí, però bueno, això és en termes de caigudes de tensió no ho puc assumir. Ho he dit. M'has escoltat o no? T'he escoltat, però igual no m'entens. Pues el que vull dir és que en termes d'anar a és a dir, que si tu vols veure la diferència de tensió que t'apareix i el que vols és computar la diferència de la tensió, millor no ho desprecies. Val? Però si el que tu vols és calcular el flux que vas a tindre, doncs pots assumir que es manté constant. Això és el que vol dir. Val? Bueno, després, si ho fem estrictament, fixeu-vos, la relació de transformació, que és el N1 entre N2,
En aquest cas, jo puc escriure ahir això igual a N1 derivada del flux en el nucli respecte de T i N2 derivada del flux en el nucli respecte de T. Val? L'únic que he fet és la relació de transformació és el quocient entre espires i el que he fet és multiplicar dalt i baix per la derivada del flux en el nucli. Val? Aleshores, la derivada del flux en el nucli per N1 no és E sub 1 i la derivada del flux en el nucli respecte de T per N2 no és E sub 2. Bueno, en realitat menys E sub 1 i menys E sub 2, però menys i menys dalt i baix es cancel·len. I així tinc E sub 1 i E sub 2. Aleshores, tant en el transformador ideal com en el real, el quocient entre el nombre d'espires és exactament igual al quocient entre les forces electromotrius induïdes. Però, així com en el transformador ideal jo podia igualar això a U1 entre U2, això podia ser igual, E1 en valor eficaç era el mateix que U1 i E2 en valor eficaç era el mateix que U2. Jo podia posar així, E1 igual a U1 i E2 igual a U2 i la relació de transformació era també la relació entre el quocient entre les tensions, veritat? Em seguiu o no? En el transformador ideal jo podia substituir E1 per U1 i E2 per U2 i posar-ho ahí. I el que ocorre és que la relació de transformació no és sols el quocient entre les forces electromotrius, sinó el quocient entre les tensions. Això ocorre en el transformador real? No, perquè tens això. Tens estos amics així. U1 més E1 és això. I E2 més U2 és això. Però de forma aproximada sí que es complís. Val? Perquè aquests dos termes pues, tampoc són tan grans. El R1 per I1 més L sigma 1 derivada de 1, R2 per I2 més L sigma 2 derivada de 2, pues no són tan grans. Sí. Aproximadament es complís. Val? I el transformador pues, funciona. Varia la tensió. Val? Pero eso sería en carga, ¿no? En vacío sí que se cumpliría, ¿no? En buit es compliria perfectament. Val? En buit es compliria perfectament. Per què? Perquè, tal com he escrit així, en buit tu tens que U1 més E1 és igual a 0 i tu pots substituir la E1 per la U i posar-ho ahí. I per altra banda, si te'n vas a l'equació del secundari, en buit que val la I2? 0. Si no connectes càrrega ahí, la I2 què val? Si tu no connectes càrrega, la I2 val 0. Val? Aleshores, si la I2 val 0, este terme val 0 i este terme val 0. I el E2 ho pots substituir per l'U2 i posar-ho ahí. Aleshores, en buit, aquesta relació de transformació és fetent. I damunt, em ve molt bé la teva pregunta perquè és precisament en buit en les condicions en les que es mesura la relació de transformació d'un transformador. En l'assaig de buit, que el veurem el pròxim dia, el que fas és alimentar el primari a la tensió nominal, el secundari deixar-lo tal qual i mesurar tensió del primari i tensió del secundari i dividir. Dividixes i traus això. Val? Efectivament, la relació de transformació es defineix com la relació de transformació de tensions com el quocient entre U1 i U2 en buit. Val? Molt bé. Vale, anem a analitzar un poc altres conseqüències de tindre un transformador real. Val? Altres conseqüències de tindre un transformador real. Fixeu-vos. Quina altra cosa? És a dir, jo en un transformador ideal havia assumit pèrdues nules. Enllaços de flux de dispersió nuls. Què més havia dit?
hi ha alguna més. No n'hi estaré si ja està inclòs en que no n'hi ha pèrdues. Lineal, qui ho ha dit? Molt bé. Circuit magnètic lineal. Val? Ara, en un transformador real, el circuit magnètic no és lineal. I què tenim? Pues tenim una bonica corba de saturació que fa així. Val? Així normalment jo escric B i així escric H. Val? Quina relació hi ha entre el B i el flux E? Què? Com? El B i el flux E. L'àrea. Veritat? És a dir, jo puc vincular el B, vaig a borrar esta zeta d'ací, això estava ahí. El flux E és el B per l'A. ¿Val? I quina relació hi ha entre la A i la I? Molt bé. I quina és? Vale. H per L igual a N. Bon. H per L és igual a N per I. Molt bé. Si jo normalment treballo en BH, puc treballar en flux corrent? Sí, l'únic que he de fer és un canvi d'escala. Veritat? He de fer simplement un canvi d'escala. Puc convertir la corba BH a una corba flux corrent. Simplement, pues, de la B passa al flux en l'àrea i de l'H passa a la I en l'N i en L. Val? Molt bé. Ara, jo tinc això. Tinc. Com és el flux en una secció? M'havien dit que era el flux en una secció en un transformador, quan jo alimento en alterna. Sinusoidal. Val? El flux té una variació respecte del temps. El flux és sinusoidal. I anem a dibuixar una meitat del seu cicle, que va fer així. Vale, com serà la corrent? Això ocorria perquè, per l'equació, la bonica equació està d'ací, que la tensió m'imposa el flux. Si la tensió és sinusoidal, veritat? I aquesta tensió és aproximadament la derivada del flux en el nucli respecte T per N1. Si tu resols aquesta equació diferencial, si tu així li claves una sinusoidal, així tens una sinusoidal. Perquè el seno i el coseno els derives i uno dona l'altre, en un signe menys per ahí. Val? És a dir, que si tu claves una sinusoidal d'un costat, tens una sinusoidal en l'altre. Ara, la corrent com és? Penseu, com és la corrent? De la mateixa manera que el flux és sinusoidal també? Segur? Fixa't, mira. Segueix esta corba, val? Jo estic així, imagina't, anem pujant en el flux, val? Al principi el flux val 0, la corrent que val? 0, no? Si això fos una recta, què faria? Pues que si jo pujo el valor del flux, això em puja el valor de la corrent. Si el duplique, pues me la duplica. Perquè és una relació lineal. Val? Aleshores, què passaria? És a dir, que quan va al 0, està així, i després va pujant, i faria una cosa així. Quan més puja el flux, pues més puja la corrent, quan arriba al màxim es para i després baixa. Ara, què passa
quan la cosa comença a saturar. Quan jo comenci a saturar i jo arribi, vaig a dibuixar un poc més exagerat, perquè es veja millor. Quan jo arribi així, què passa? Que els increments de flux, un increment de flux em produeix un major increment de la corrent, veritat? Arriba un moment en el que si jo duplico el flux, la corrent no es duplica, sinó que es multiplica per algo molt més gran, veritat? És a dir, arriba un moment en el que quan el flux segueix pujant, la corrent es dispara. I per la seva característica sinusoidal, i fa així. Vale? I després què fa? És simètrica? És simètrica? Sí, és simètrica. Val? Perquè el procés de creació de flux és el mateix que el procés de decreixement del flux. Això es genera i després baixa. Val? És simètrica. És sinusoidal? No. És no sinusoidal. És no sinusoidal. Val? Ara, tinc algo més? Tinc algo més en un transformador real? Algun efecte més que no s'ha tingut en compte? Ahí. El què? La resistència. Bueno, la resistència de qui? La resistència del coure l'he tingut així. N'hi ha alguna altra resistència? El ferro té també una resistència a la creació del camp magnètic i produeix unes pèrdues, veritat? En el cicle d'histèresi, en la curva de magnetització, les pèrdues es modelaven a través d'un cicle d'histèresi. Que és això. En compte de tindre una línia, el que tinc és un cicle. Val? Tinc un cicle. En què m'altera a mi això la corrent? Això és el flux i això és la corrent. Això és el flux. Sí. Flux, corrent. En què m'altera a mi? Això. En què m'altera? Fixeu-vos. Anem a posar-nos, quan estic així, estic creixent. Creix i després vaig cap arrere, val? Quan el flux és zero, quan estic així i el flux és zero, la corrent és zero. No. És a dir, que quan el flux és zero, quan jo estic creixent, i el flux val zero, la corrent no val zero, val algo. Quan pega la volta i el flux es fa nulo, una altra volta, val? Quan arriba a zero, la corrent val zero? No, la corrent en aquests casos
és negativa. Val? En realitat és com si la corrent duguera un retras respecte del flux. Val? Com si el cicle d'histèresi introdueix una mena de retras entre el flux i la corrent. Val? De tal manera que la corrent, i fixeu-vos, quan està pujant, val? Quan està pujant, anem a fer-ho així. Mireu, este flux, quan està pujant, implica aquesta corrent. I quan està baixant, aquest mateix flux implica una corrent bastant menor. Ho vegeu? Aleshores, la pendent de pujada és més gran i baixat baixa més ràpid. Fa una mena de cosa així. És més o menys. En la pràctica us mostraran una gràfica i en les transparències comuns a tots els grups teniu una gràfica en la que la corrent està treta bé. Val? Però més o menys és això. Quan més gran siga el cicle d'histèresi, més deformat estarà. És simètrica? No, no és simètrica. No simètrica. És no simètrica. Val? I té un desfase, està retrasada respecte a el flux. Està com retrasada, val? Està com tirada cap a l'esquerra, retrasada. Lo que sol fer és, en compte d'assumir esta corrent un poc estranya, treballa en una corrent que siga sinusoidal, és a dir, una sinusoidal, que serà una cosa així, que siga equivalent a l'anterior. Una corrent que no existeix, esta és la corrent real i aquesta és la corrent equivalent. Equivalent significa, bàsicament, que tinga el mateix valor eficaç, que produïsca les mateixes pèrdues i ja està. És a dir, la corrent equivalent el que ha de tindre és mateix i eficaç, mateix valor eficaç i eficaç que la corrent real i mateixes pèrdues. P sub F E. P sub F E. Mateixes pèrdues en el nucli. Val? Val. Ara fixeu-vos. El que vam dir fa temps és que les pèrdues en el nucli de qui depenien? Depenien de diversos factors. Val? Però el que vam veure és que eren proporcionals al valor màxim de la inducció magnètica al quadrat.
el flux en el nucli no és proporcional al B. Sí, no? Si el flux en el nucli i el B no són proporcionals. Aleshores puc escriure això mateix, però en compte amb una K1, amb una K2, amb el flux màxim. Sí o no? I després, el valor màxim del flux, en qui està vinculat? Està vinculat, el flux està vinculat amb la força electromotriu del primari. Existeix una relació, de fet la vaig demostrar i vos vaig dir que vos l'ensenyar-ho perquè era super important, que era que el Emax, la recorda així, era 4,44 per N per F i per el valor màxim del flux en el nucli. La relació, si tu agafes, jo el que vaig fer en classe és que vaig agafar aquesta equació diferencial, vaig jugar un ratet amb ella, pim-pam, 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 la vaig desenvolupar, la vaig resoldre i vaig treure la relació entre el valor eficaç d'això i el valor màxim d'això. I el que vaig veure és que era això. Emax és 4,44 per N per F per flux max. Aleshores, puc escriure això. Puc escriure això. Val? Podeu seguir aquest raonament. Això està clar, no? Que això provoca això i que si no hi estèlesi es deforma la corrent. No vull treballar en una corrent rara. Què vull? Assumir encara que estic en un caràcter sinusoidal. I per això què faig? M'invento una corrent, la verda, que siga sinusoidal, però que tinga el mateix valor eficaç que la morada i que provoque les mateixes pèrdues, per a que siga equivalent, perquè puc agafar una, llevar-la i posar l'altra. Aleshores, una volta vist això, jo el que he dit és les pèrdues en el ferro van veure que eren proporcionals al valor màxim de la inducció al quadrat. Al seu torn, n'hi ha una relació de proporcionalitat entre el B i el flux, que és l'àrea. Doncs puc posar-ho com a proporcional al flux. I al seu torn hi ha una relació entre el valor màxim del flux i el valor eficaç de la força electromotriu. Per lo que ja ho vaig demostrar fa classes, que és d'esta equació, la desenvolupa i em dona això. I puc escriure aquesta altra equació. I ara la meva pregunta és, això vos recorda alguna cosa? Unes pèrdues que és una constant per una tensió al quadrat? Perquè això són les pèrdues de qui? De què? Qui ho ha dit? Unes pèrdues a on? En una resistència. No? Heu dit unes pèrdues en una resistència. Doncs molt bé, sí, efectivament. És a dir, quan tu tens una resistència, tu normalment les pèrdues en la resistència què fas? R per I al quadrat, no? Aquesta és la fórmula que tot el món es sap. Que si tu tens una resistència, en aquest cas anem a anomenar-li resistència de pèrdues en el ferro, i tens una corrent que és la corrent de pèrdues en el ferro, doncs les pèrdues d'aquest sistema són de tota la vida R per I al quadrat. Ara, si jo, en compte de treballar amb la I, assumís que la tensió que tinc aplicada així és la força electromotriu, si jo substituís la I en funció de la força electromotriu, és a dir, aplica així llei d'Ohm, la I què és? La tensió entre la R, no? I és tensió entre R. Si jo clave la I, la posa I posa tensió entre R, què passa? Que se'm queda tensió al quadrat,
tensió al quadrat per 1 entre RC. Val? Si jo la corrent la substituïsc ahí per la tensió entre la R, tensió al quadrat és tensió al quadrat i 1 entre R al quadrat per la R de fora és 1 entre R. No? Val. Bueno, pues lo que estic intentant fer-vos veure és que jo he raonat que les pèrdues en el ferro tenen esta fórmula. Val? Bueno, pues si jo escric si jo afegís al meu sistema una resistència que estiga en paral·lel en la força electromotriu, una resistència que tinga aplicar la força electromotriu del primari, les pèrdues seran exactament això, on la K3, la K sub 3, aquesta constant és el 1 entre RC. Ho enteneu? És a dir, tot el que estic intentant demostrar és que jo he raonat que les pèrdues en el ferro tenen aquesta expressió. Val? I dic, molt bé. Quin element li he d'afegir jo al sistema per a que produïsca unes pèrdues que responguen a aquesta equació? Pues simplement una resistència que tinga aplicada esta força electromotriu. Perquè si posa una resistència que tinga aplicada esta força electromotriu, les pèrdues en la resistència van a ser precisament 1 entre la resistència per E1 al quadrat. I aquesta equació és idèntica a aquesta, siguent la constant el 1 entre RC. Ho enteneu? Sí o no? O regular? O me'n vaig a una classe i m'ho escrivi i ho medite, i ho interioritze? O una mescla de tot això? A veure, és molt fàcil. Este sistema de pèrdues no és esta equació. Teoria de circuits, no? Si tu tens una tensió EU aplicada a una resistència RFE, les pèrdues en aquesta resistència és 1. Pots expressar-ho per R com a R per I quadrat, però això és el mateix que 1 entre R per la tensió al quadrat. Aquesta equació l'heu gastat menys, però és idèntica. Va passar d'ací a ací, sols hi ha que aplicar llei d'Ohm. Val? Aleshores, este sistema té aquesta equació. I va resultar que aquesta equació és precisament la que modela les pèrdues. Pues si jo afegisc aquest element al meu sistema original, el que estaré afegint és l'efecte de les pèrdues. Estaré modelant les pèrdues. Val? I això és precisament el que faig. M'agarro aquest circuit elèctric equivalent, val? I fixeu-vos, en aquest circuit elèctric equivalent, la EU on està? La tensió en la bobina, molt bé, és precisament aquesta. E sub 1. Si mireu la segona llei de Kirchhoff així, tens U1, que és R1 el sigma 1, i la EU, no? La tensió U és el que cau així més esta. Que és precisament aquesta equació. U1 més EU és això. Val? La EU és aquesta. O bueno, i si ho mires així ja blanco i en botella. AB, AB. EU, EU. Val? Aleshores, si vull reescriure aquest sistema i afegir-li l'efecte de les pèrdues en el ferro, què he de fer? Pues simplement he de tindre R1 L sigma 1 i ara què? En compte de sols una inductància magnetitzant, li poso en paral·lel una RFE. La tensió que va veure aquesta RFE és precisament la que n'hi ha entre el punt A i el punt B. I entre el punt A i el punt B està la E sub 1. Entre A i B està la E sub 1. Aleshores, què estic fent? Estic afegint una resistència que va tindre a aplicar la tensió E sub 1 i que, per tant, va produir-me unes pèrdues que, si jo trie bé aquest valor de la resistència, van a ser idèntiques
ara és que em genera el circuit magnètic. Ho enteneu? I ara sí, pues li afegim el que falta. R2', L sigma 2'. Teniu alguna pregunta? Aquestes pèrdues estan considerades en aquesta equació? Aquestes d'ací? No. En esta equació no apareixen en ningun lloc. En les equacions de la segona llei de Kirchhoff no apareixen en ningun lloc. Has d'anar al comportament del circuit magnètic per a poder veure si es produeixen unes pèrdues i pensar quin element li has d'afegir al teu sistema per a que modele això. Val? Ho repetís, l'únic que hem vist és que hi ha una fórmula que determina les pèrdues en el ferro. Aquesta fórmula és una constant per la força electromotriu al quadrat. Per obtindre un element que les pèrdues que genera siguin idèntiques formalment a això, el que he de fer és posar una resistència que li aplique precisament aquesta EU. Perquè en aquest cas tindré que la CFE és 1 entre RFE per EU al quadrat. Aleshores, l'únic que faig és agafar el meu sistema i afegir una resistència que tinc aplicada la tensió EU. I fin de l'assumpte. Ara fixeu-vos. Diagrama fasorial. Agarre com a origen el flux en el nucli, val? Flux en el nucli. Val? Quina corrent de totes les que tinc així, quin genera això? Esta d'ací. Esta és la corrent magnetitzant. Val? La corrent magnetitzant, que és la que està en fase, en el flux, i és la que, és a dir, genera la reactiva necessària per a fer això. Val? Després tens que la corrent aquesta que ve per així, la IFE, com està respecte de I magnetitzant? A 90 graus. Veritat? Perquè les dues veuen la mateixa tensió, no? La EU com estava respecte del flux? Us en recordeu? Què? A 90 graus. Cap a on? Cap a dalt o cap a baix? EU. Cap a baix. Val? Aleshores, fixeu-vos, raoneu ahí. Com són EU i IFE? EU, mireu, EU és la tensió aplicada a la resistència. IFE és la corrent que circula per la resistència. Com està la tensió aplicada a una resistència i la corrent per una resistència? Estan en fase, val? L'única particularitat així, l'única particularitat és que tu normalment quan tu escrius una caiguda de tensió i una corrent, no fas que la corrent vagi del més al menys de tota la vida. En aquest cas està al revés, la corrent va del menys al més. Per tant, no estan en fase, sinó que estan girades 180 graus. Val? Estan en oposició de fase. Aleshores, si la EU va així, la IFE va així. Val?
si jo les sume aquestes dues components, si jo sume les dues components, la corrent magnetitzant i la corrent de pèrdues en el ferro, si jo les sume, el que obtinc és la corrent del primari en buit, que és la corrent en primari en buit, és la que ve per ací. Corrent del primari en buit. Val? Ho vegeu? De fet, si jo no connecte res ahí, si jo no connecte res en el secundari, imagineu, no connecte res en el secundari. Quina corrent circula per el primari? Doncs esta. Ho vegeu? Si jo no connecte res en el secundari, la corrent que va per el primari és la que ve per ací. I per això se li anomena corrent de buit. I té dues components, la magnetitzant i la del ferro. La seva forma real és aquesta, la morada. La seva forma real és la forma morada. Té una forma deformada, aquesta corrent. La corrent que necessite per a generar el flux. La corrent de buit. Però el que faig és, en compte de treballar en la morada, estic treballant en la verda. La corrent que va vindre per ací, ací n'hi ha algun element no lineal? No. Aleshores, implícitament, com en el model que jo he construït no n'hi ha ningú element no lineal, el que estic fent implícitament és substituir la morada per la verda. Val? Per això el que faig és calcular bé estos dos, RFE i L sigma. La RFE i la L sigma les calcule bé. Mira, fixa't, que poses cara de dir. I m'enfade perquè estic començant a no entendre. Veritat? Mira, fixa't. Jo tinc així una tensió, val? I aplico una tensió. Imagina't que així no tens res connectat. I et circula una corrent, val? Estos dos paràmetres introdueixen alguna no linealitat, no? És una R i una L, són lineals, veritat? Aleshores, si la tensió és sinusoidal, la corrent que em circula així serà sinusoidal? Sí. Val. Aleshores, fixa't, el que jo faig és ajustar el valor d'aquest paràmetre i d'aquest per a que em doni la corrent verda. Que el que fa la corrent verda és que té el mateix valor eficaç que aquesta, genera el flux igual que la morada i produeix les mateixes pèrdues que la morada. Enteneu? És a dir, és com un truc. Jo el que faig és que model el sistema en una R i una X de tal manera que la corrent que m'absorbís siga la verda equivalent. I em produïsca les mateixes pèrdues que la morada, genera el mateix flux que la morada i tinga el mateix valor eficaç que la morada. Aleshores, dime. Quines variables has dit que modifiques per a modelar-lo? RFE i L sub nu. O inductància magnetitzant. Resistència de pèrdues en el ferro i inductància magnetitzant. Fixeu-vos, la inductància què és? La inductància que havíem dit que era? Era el quocient entre qui? Quocient entre qui? Vale, això si vols calcular-ho en funció dels paràmetres del sistema, però físicament, quan a tu en física 3 et defineixen inductàncies això, aquesta inductància és el quocient entre quines dues magnituds? Entre un flux i la corrent que el crea. El flux i la corrent que el crea. Aleshores, fixa't, si jo en cada instant de temps el flux el dividís per la corrent que me'l crea, aquest valor va canviant.
Sí, perquè si fora una recta, no. Si això fora una recta, jo dividiria flux entre corrent i em donaria sempre el mateix valor, veritat? Si jo tinc en compte que n'hi ha saturació i que a més n'hi ha histèresi, què passa? Que el cosint entre les dues magnituds va canviant, no? Ara, jo vull posar un valor de L, que això L és el cosint entre aquestes dues magnituds, vull posar un valor de L constant. El que posa és una mena de mitja, saps? D'inductància mitja. Com així va canviant-me, va fent pim, pam, i va canviant el valor, perquè el cosint entre el flux i la corrent, si fos una recta, no, seria una constant. Flux entre corrent, la constant de la recta, la pendent. Però com no és una recta, sinó que té saturació i a més té histèresi, i aquest cosint va canviant. Aleshores, què gasta? Gasta un paràmetre constant que en realitat és un promig d'allò. I la resistència què? Doncs la resistència igual, és a dir, és una resistència que el que fa és, fixeu-vos, em desfasa la corrent respecte del flux. Si no n'hi ha resistència, mireu, si no n'hi ha resistència, la corrent i el flux no estan en fase. Estan en fase, veritat? Què és? Això, estan en fase. Així hi havia pèrdues? No. Sols hi havia saturació. Enteneu? Vaig a repetir-ho, fixeu-vos. Així tinc una recta, si tinguera la recta, el flux entre la corrent seria una constant i la inductància seria una constant i fin de l'assumpte. Jo no li vaig a posar una inductància variable al meu model. L'únic que faig és que això va canviant. Quan puja així s'atura, canvia el valor, i quan baixa així s'atura al revés, canvia el valor. Què faig? Trac un valor promig. Un valor mig. I és el que gaste així. Si sols tinguera en compte d'esta L sub 1, tindria esta corrent que estaria en fase amb això i tindria això. I l'únic que hauria fet és una sinusoidal equivalent a esta morada. Ara què passa? Que en realitat tinc pèrdues també, i la morada va i resulta que es deforma. Què he de fer? Desfasar, no? La morada no està cap a l'esquerra respecte del flux, doncs tinc que desfasar la corrent. Què faig? Apareix una nova component que el que fa és modelar-me eixe desfase, que són precisament les pèrdues. Bueno, penseu en tot això, val? I intenteu estudiar-ho. I si teniu dubtes, doncs em quedeu i quedem i resolem tot el que està sacant. No hem acabat, Vamos, a mi em queda temps, no? 2 minuts! Fantàstic! Bueno, 1 minut. Bueno, però a veure, i on està E2? E2 està així. E2 està ahí, val? Bueno, doncs ho acabarem el pròxim dia, val? Acabarem de fer aquest diagrama.